Aquests nanos representaven una família burgesa amb el pare, el pare, la mare, el fill, que anys després patiria una restauració en Arlequí. Dos criats i una criada negra, perquè fa els gegants. Aquests seguirien els gustos de l'època i representaven, com en molts altres llocs, els reis catòlics. Uns altres nanos representen la família Ulisses, del Cúber. Ulisses, Sinforosa, Filomena, Lolín, Mercedites i Policarpo. En els nou, Rocío Corí, personatge molt popular al poble, lligat al camp i al grup local de la dansa, les camarades. I la tia cavallera, lligada al món mariner, que entren a la plaça. Amb la forma de cap de medusa. Aquesta va ser trasladada